Ataquem el punt 10 del temari. Anem a aplicar les equacions de segon grau a la resolució de problemes. I aquí tenim el nostre problema. Diu, calcula les dimensions d'un rectangle si la base és 3 centímetres més gran que l'alçada i la seva àrea és 130 centímetres quadrats. Ens escrivim les dades. Tenim un rectangle, aquí el tenim, on la base és 3 centímetres més gran que l'alçada. Per tant, si l'alçada és x, la base seria x més 3, perquè és 3 centímetres més gran. Sabem que l'àrea val 130 centímetres quadrats. Per tant, el que farem serà, com que ens donen una dada sobre l'àrea, aplicar la fórmula de l'àrea del rectangle. I l'àrea del rectangle, com ben sabeu, és base per alçada. És a dir, que x per x més 3 ens hauria de donar 130. Aquí ho tenim. Aquest és el nostre plantejament. Base x més 3 per alçada, que és x, ens ha de donar 130 centímetres quadrats. Si desenvolupem aquesta expressió distributiva, x per x ens donaria x al quadrat, x per 3 ens donaria 3x. Si passem aquest 130 que està positiu a l'altre cantó negatiu, o recordeu, en realitat restem 130 als dos costats de la igualtat, ens queda aquesta expressió d'aquí, que és una equació de segon grau de les completes. En aquest cas la A valdria 1, la B valdria 3 i la C valdria menys 130. Apliquem la nostra fórmula, x igual a menys b, per tant en aquest cas com que la b val 3 ens quedaria menys 3, més l'arrel quadrada de b al quadrat, és a dir 3 al quadrat, menys 4 per a que val 1, per c que val menys 130, dividit entre 2a, que és 2 per 1. Calculem, 3 al quadrat seria 9, menys per menys ens quedaria més, 4 vegades 130 serien 520 i 2 per 1 serien 2. 529 farien 529 i l'arrel quadrada de 529 ens dona 23. Per tant, tenim dues solucions. Menys 3 més 23 partit per 2, és a dir, 20 partit per 2, que val 10 centímetres. Recordeu que x era l'alçada, per tant 10 centímetres d'alçada. L'altra opció seria una solució negativa que no té sentit. Menys 3 menys 23 seria menys 26 dividit entre 2, menys 13. Com que l'alçada no pot valer menys 13 centímetres, no seria la nostra solució. Per trobar la base només hem de fer x més 3, per tant, com que x val 10, la base seria 10 més 3, 13 centímetres. Ens demanava que calculéssim les dimensions del rectangle, per tant la resposta és que la base mesura 13 centímetres i l'alçada 10 centímetres. Doncs fins aquí l'exemple pràctic de resolució d'un problema utilitzant equacions de segon grau.